La Fundació Valencianista i Demòcrata Josep Lluís Blasco és una entitat cívica que té per objecte difondre el pensament polític, social i cultural de Josep Lluís Blasco, així com de les persones i les entitats que han basat els seus ideals i la seva acció pública en la defensa de la llibertat, la democràcia, el nacionalisme i el progrés dels pobles i de les persones. El filòsof i polític valencià Josep Lluís Blasco va ser, sense cap mena de dubte, un referent ineludible en l'acció i el pensament nacionalista valencià del segle XX. Des de la Fundació es pretén mantenir viva la seva memòria, amb els valors i el compromís cívic que el van distingir sent un instrument útil i eficaç per a la consolidació i l'extensió de les reivindicacions econòmiques, socials i culturals valencianes, tant en les institucions públiques com en la societat.